Som en Salvi i l'Anna, de Mas Cases Cruïlles, una petita explotació ramadera familiar que aquest any fa 80 anys que cuida un ramat d'ovelles. A casa nostra hi podeu trobar productes lactis elaborats amb llet d'ovella, carn de xai i llana. Nosaltres esquilem un cop l'any i aquest dia celebrem el Dia de l'Esquilada, un dia que obrim les portes de casa nostra a tots aquells visitants que vulguin conèixer el procés de l'esquilada. Avui us explicarem quins usos li podem donar a la llana de les nostres ovelles. Els que heu tingut l'oportunitat de parlar amb els vostres avis potser us han explicat que abans utilitzaven la llana d'ovella per fer els coixins o els matalassos. A partir dels anys 70, amb l'entrada dels materials sintètics, la llana va entrar una mica en desús. Per això ara estem tornant a començar a haver-hi una onada de gent jove que busca materials naturals, materials que siguin duradors, que siguin de proximitat, com és el cas del producte que us estem explicant avui, que és el de la llana, i en aquest cas el de la llana neta. Mireu, si us hi fixeu, la llana neta és una textura molt fronjosa, és inolora i és molt duradora. Un cop tenim la llana neta, nosaltres el que oferim és coixins de llana. Coixins de llana que podem fer amb aquesta ànima amb una cremallera o que els posem així, després els cosim a la màquina i queden tancats. Si teniu ganes de tenir un producte de proximitat, a quilòmetre zero de la terra, a les vostres llars, una idea que us proposem és tenir un coixí o coixins de llana. Simplement heu de comprar o fer la vostra ànima de coixí, que és molt senzill. És agafar una roba de cotó, cosir 3 costats del coixí i a l'altra banda posar-hi o bé una cremallera o deixar-lo obert per després cosir a màquina. Heu d'anar a una botiga com nosaltres o amb algun ramader, comprar 1 quilo o 2 quilos de llana o els quilos que vosaltres necessiteu i introduir-lo a dintre de l'ànima. Quan introduïu el coixí, procureu que tota la llana estigui repartida per tot arreu, especialment per les puntes. I un cop tingueu el gruix i la textura que vosaltres vulgueu, tanqueu la cremallera o cosiu a màquina el cantó que heu deixat obert. Després ja només quedarà escollir la punta del coixí que més us agradi. Que us avorriu i teniu ganes de canviar una mica els coixins de casa? Cap problema. Aquesta ànima us pot durar molts anys i només heu de canviar la funda de sobre. Si voleu continuar farcint objectes, una altra és fer el vostre propi peluix i farcir-lo de la nostra llana. Veieu aquesta butlleta tan simpàtica? Doncs a dins hi ha la nostra llana. Un cop tenim llana neta, el que podem fer també és cardar la llana. Si segurament heu vist algun cop aquests raspalls serveixen per estirar les fibres de la llana. Quan hem de fer petites quantitats, com 1 quilo per exemple, doncs ho fem amb 2 raspalls d'aquest tipus. Però quan fem quantitats més elevades, el que fem és utilitzar una cardadora d'aquesta mida. Aquesta vindria a ser la cardadora més gran que hi ha abans de passar a una cardadora industrial. Per cardar la llana, el que farem és agafar trossets de la llana neta, posar-los en línia recta a la màquina de cardar i un cop tinguem això, comencem a donar voltes a la cardadora. Després d'uns minutets a la cardadora tenim aquest resultat, llana cardada, super suau, que sembla un cotó fluix. També podem jugar amb llana cardada de diferents colors. Es poden aconseguir a través de tints naturals. En aquest cas, per exemple, amb la pela de ceba, nosaltres podem aconseguir aquesta tonalitat o aquesta intermitja. Això és molt senzill, simplement és agafar una olla amb aigua, posar-hi la pela de la ceba, fer bullir perquè vagi traient tot el tint,
colar aquesta aigua bullida, després bullir-la amb la llana, treure, deixar secar al sol i ja tenim aquesta tonalitat. Si volem aprofitar aquella aigua amb aquell tint una altra vegada i fer una segona bullida, ens sortirà aquest altre color. D'aquesta manera tenim ja 3 colors diferents per jugar amb la llana. Una altra idea, amb la llana cardada de color natural o de colors diferents que hem fet amb tints naturals, podem fer una boleta d'aquestes i amb unes agulles especials anar fent que els fils s'entrellacin entre ells. Això va agafant una consistència que acaba sent aquestes boletes. Aquestes boletes que són la mare per fer un munt d'activitats amb els vostres nens. Per exemple, en aquest cas, hi hem posat la forma d'estrella, combinant llana tenyida i llana sense tenyir. En aquest cas, llana natural, llana tenyida amb carxofa. Una altra activitat que podeu fer amb llana cardada d'ovella és un sabó esponja o una esponja sabó. És a dir, agafeu una pastilla de sabó, l'emboliqueu amb una tira de llana cardada i l'aneu friccionant, aneu fent força amb aigua tèbia durant força estona, uns 30 minuts. Al final el deixeu reposar i obtindreu aquest resultat. Es tracta d'un sabó esponja o un esponja sabó. Vosaltres anireu a la dutxa, posareu sota l'aigua tèbia, s'empaparà la llana i començarà a sortir el sabó. Us dutxareu i residu zero, perquè al final, quan s'acabi el sabó, l'únic que haureu de fer és agafar aquesta llana i ficar-la dins un test d'una planta de casa vostra i serà un adob excel·lent. Si a més encara teniu ganes de fer una manualitat més, podeu agafar un motllo de pastelina dels vostres fills, una mica de llana cardada de color i fer un dibuix com aquest. Els nens s'ho passaran superbé. Esperem que el vídeo us hagi agradat. Si voleu conèixer més sobre el nostre projecte, us esperem a una de les nostres visites guiades. Si no, podeu visitar la nostra pàgina web o seguir-nos a les nostres xarxes socials.